serà, no? I llavors ho explica, llavors s'ho explica com han entrat aquestes ciutats i segurament la pronunciació seva serà molt bona. Llavors sabrem si ho diem bé o no. L'Antònia de Xina el convidem. Vale. Bueno, i passem a justícia. Doncs els 15 membres dels dos darrers consells d'administració de l'empresa Rosenca Xirota funcionen els FUTs. Veus? Total, SFF i acabo. Xirota. Que estaven acusats de la mala gestió, poden respirar més tranquils. El jutjat mercantil de Tarragona considera que el concurs de creditors per tancar la societat va ser fortuït i no culpable. I ha arxivat el cas. La fiscalia demanava a aquestes 15 persones, entre elles la primera tinent d'alcalde de Reus, Teresa Gomis, que es fessin càrrec d'un deute de 2,4 milions d'euros de l'empresa. I entre altres motius, han perdut el cas per haver presentat les seves al·legacions fora de temps. Aquesta decisió afecta la via penal de la peça, que es porta des de Reus. Déu-n'hi-do. Sí, això era una peça separada que afectava l'actual Consell d'Administració, que havien dit que havia hagut alguna negligència o alguna història que havien imputat i al final això és el que fa enrere, no la via penal de l'anterior equip de govern, de la VAR, famós, aquests 3 milions i pico que... O sigui, els imputats de l'actual... Equip de govern estan fora. Però llavors aquests deutes queden... O sigui, qui paga? No. A veure, s'havien acusat, els actuals, s'havien acusat de malversació. Bueno, comete irregularitats, no? Els actuals. I aquí el que diu és que l'actuació actual no són culpables, són culpites. Per tant... Bueno, però fortuït per temps. Ha perdut el temps, o sigui, el president no ha presentat a temps els papers. Però queda viva la via anterior, que era la de... anterior equip de govern, que recordeu un aval de 3 milions d'euros que ho havien fet sense tenir la majoria de les accions de l'empresa que tenia la llei i per tant, això continua bé, això no pot ser. Però bueno, ja està. No, jo pregunto perquè clar, tot això, aquests temes... És molt complicat. És complicat tot això. Vinga, va. Però bueno, tenim un important d'avall. Sí, està bé. Però parlem de desimputats. Però... Parlem de desimputats. Doncs si voleu continuem amb la pràctica. L'Ajuntament de Reus aprova un protocol en contra de la violència masclista al descamp. Gairebé 200 persones han estat ateses al llarg de 2014 per serveis d'informació i atenció a les dones de Reus. Un servei que realitza tant una primera atenció a la dona com un acompanyament. Coincidint amb el Dia Internacional de l'Eliminació de la Violència Masclista, la regidora de Benestar Social, Montserrat Vilella, va signar el protocol per a una intervenció coordinada contra la violència masclista al Baix Camp. Segons Vilella, l'Ajuntament de Reus es compromet a aplicar aquest protocol que considera necessari per afrontar la violència que pateixen avui en dia les dones. Bueno, molt bé. Bueno, és una bona iniciativa. Sí, no? Sí. El que passa és que jo aquí voldria fer un incís. A banda de la dona, també hauria de ser l'home, perquè també hi ha... El que passa que no ho diuen perquè no riguin d'ells, però hi ha homes que també estan maltractats. El que passa que, bueno, realment, normalment és la dona la que està més indefensa davant del maltracte. Això sí, però... Per això sempre es cuida més aquest avançant. Molt bé. Vinga, espera. I davant la confessió d'un rosenc sobre els abusos sexuals que va patir a mans d'un sacerdot quan tenia 11 anys, l'arquebisbat de Tarragona ha respost de la manera immediata condemnant els fets. La màxima representació eclesiàstica a la demarcació ha emès un comunicat on lamenta profundament que s'hi hagin produït i que es produeixin casos d'aquest tipus, per als quals l'Església expressa una repulsa absoluta i tolerància zero. Els fets es remunten ara fa 34 anys al Seminari Mestredadi de Reus i l'assumpte ja s'ha posat en coneixement dels superiors dels pares mercenaris, per tal que actuïn d'acord amb els procediments establerts per l'Església per a aquests casos. El comunicat de l'autoritat religiosa de Tarragona també ha posat el cas en coneixement del Vaticà i dels seus màxims representants. Com bé deia Valentina, no? Sí, però bueno, ja està que aquestes coses arriben des del Vaticà i que doncs prenguin nota que es prenguin mesures, evidentment, no? Perquè no es pot mirar cap a... Home, abans se tapava tot, doncs ara està sortint. I és una molt bona cosa. Sí, sí.
Parlem d'economia i economia local. Doncs comencem. El trencament del pacte de gestió de l'Ajuntament de Reus entre Convergència i Unió i el Partit Popular, més enllà d'una organització de les responsabilitats dels regidors de govern, comportarà també uns estalvis a final del mandat. La reestructuració del govern municipal portarà un estalvi de 248.508 euros. L'alcalde de Reus, Carles Pellicer, ja va anunciar fa uns dies que s'està estudiant on es destinarà aquesta quantitat, que no es descarta que vagi a parar l'atenció de les persones, tal com va comentar el batxer de Reus. 250.000 euros, sí, d'estalvi. O sigui, que amb això podem pagar el sou de... I només amb dos mesos i mig? No, això és anual. Ja sé que hi ha un CR2 que ja no cobren perquè ja no van estar... Però vull dir, això és el que queda de mandat fins a les eleccions. O el que queda l'any. El que queda de mandat, suposo, no? El que queda de mandat, ah, no, pensa que aquest any... Això seria fins al març. Hi ha alguns regidors que cobraran 70.000 euros al mes, eh? Per això dic que potser això és només fins a final d'any. Això, que imagina la quantitat d'estadi que suposa... Que si això és fins al desembre, de gener a maig, que són les eleccions, serà també una bona pastada, eh? Està en que carrer de confiança i tal, doncs un... Més diners per a la biblioteca, perquè... Exacte. I per, bueno, i per com molt bé diu, per atenció a les persones, estarà molt bé. O que canvi, Vinga, va. Fins a un terç dels empresaris de l'àmbit de la Cambra de Reus perceben que la situació econòmica ha estat millor o molt millor durant el tercer trimestre d'aquest 2014. Que en el mateix període de l'any anterior, mentre que un 57% creu que els paràmetres han estat similars als recollits en els mateixos moments. Aquest canvi de tendència, que es materialitza en una visió menys pessimista de l'escenari econòmic, es desprèn de la quarta onada del radar Cambra, amb què l'ens cameral pren el pols a l'empresariat local i analitza el seu punt de vista sobre l'estat actual de l'economia de la capital del Baix Camp. Mira. Molt bé! I sense parar! Està vermella, vermella! Vermella, però... Ja m'estava parant! Però ho has aconseguit! Molt bé! Molt bé. La setmana que ve, més llarga! Escolta, si voleu que marxi, m'ho dieu! Sapigueu que s'està gravant, que això passa després perquè anem a YouTube, per tant... Ens veureu, I menys mal que m'he ficat les ulleres, perquè si no, tia, cada una... Molt bé, lo del radar de la cambra és veritat, ha quedat molt bé i això significa que anem bé. Bueno, és que jo pensava que estaven els Mossos d'Esquadra aquí amb el radar. Vinga, va, bombazo de la notícia política de la setmana. Em toca a mi donar-lo. Divendres, la ja és regidora Alicia Alegret va anunciar que deixava el seu lloc de regidora a l'Ajuntament de Reus i que abandonava la política. Alicia Alegret ha posat punt i final a la seva carrera política a nivell municipal i també ho farà a nivell nacional un cop es convoqui les eleccions al Parlament. Alegret va dir que no es quedava allà on no la volen i que per dignitat deixava el càrrec. Alegret va ser molt dura amb el seu partit i va dir que s'havien perdut les formes i la humanitat. Bueno, són frases molt concretes i és molt digne el que diu i el que fa. No sé si tenim més exemples d'aquests. Però la veritat és que ella ho va dir dissabte a la nit al sopar del govern, que havien estat 15 dies negres i 15 dies havia passat doncs, d'això del primer trenta alcalde a mamà ple. I que a més a més vol recuperar l'anonimat i ser doncs, una persona normal i potent. Per tant, la veritat és que sí que ha caigut d'una forma impressionant, no? Però bueno, sobretot sobta una miqueta, doncs, les crítiques internes, va dir que fins i tot no sabia si votaria el PP a les properes eleccions, que l'havien de convèncer i, bueno, una situació una miqueta dura, suposo que a nivell personal i dins del partit. Però bueno, així és la política, no? Sí. Li farem. Bueno, va, ja acabem... Amb urbanisme. Bé. A ver, si me pique vos. A ver, espera, que me aplaudo. Respira, respira. Respira. El conseller de Territori i Sostenibilitat, Santi Vila, i l'alcalde de Reus, Carles Pellicer, han signat un conveni pel traspàs i la millora d'un tram de la TUV 3141, la carretera de Reus a Cambrils, concretament el tram entre la T11 i el Santuari de Misericòrdia, perquè pugui sotmetre's a un projecte de millora. Tal com va anunciar fa uns mesos l'alcalde, el pla d'inversions d'enguany
destinava 100.000 euros corresponents a l'aportació municipal